Hola, sóc la fada de les dents. Per Sant Jordi et porto consells per tenir unes dents sanes i brillants. Segueix-los! Ei, quan surt la primera dent, comença a raspallar-la cada dia amb pasta amb fluor. La màgia és cuidar-la. Raspalla't les dents 3 vegades al dia. Al matí, al migdia i abans d'anar a dormir. Saps quanta pasta posar? Si tens menys de 3 anys, només una miqueta com un gra d'arròs. Si ets més gran, com un pèsol. Sense presses! Raspalla't durant 2 minutets cada cop i no et deixis cap dent amagada. Quan et raspallis, no es bandeixis la boca amb aigua després. Només escup la pasta i així el fluor farà millor la seva feina. I no t'oblidis del dentista! Ell o ella t'ajudarà a tenir un somriure brillant com si fos màgia de fada.